Hola Jaume, som l'Andreu i Eloi i t'hem fet aquesta cançó tan maca. Deixa'm. I es diu La cançó èpica d'en Jaume. Cançó èpica d'en Jaume. Esperem que t'agradi. Sí. Jaume, Jaume, cançó èpica per en Jaume. Cançó èpica per en Jaume. Cançó èpica per en Jaume. Usuaris, grups, carpetes de treball, Visual Basic aprenem a programar, Excel, construcció de la web i també Jaume, Jaume. Jaume, deixa't connectar-nos al Facebook sempre que volem. O jugar a Counter amb nosaltres, o potser és que estàs cagat. Jaume, es pensa que tots els ordinadors són congelats. Res més lluny de la veritat, nosaltres els vam descongelar. Però en Jaume no s'ha enterat, tot el que han volgut ens hem instal·lat. I a part sóc administrador i en Jaume m'ho xuparà un problema. Merino, apaga la música. No, ara. Va, ho tapes fora. No, no, que ja apago, ja apago. Merino, apaga l'ordinador. Ja està, ja està, que ja apago. Albert, no, Albert, apaga l'ordinador ara mateix. Tanca'l. Sí, sí, ja va. Va, no, darrere. Bé, ja n'hi ha prou, s'ho pot fer el mateix.